Desde l'àrea d'igualtat que dirigís, el que treballem és en la convicció que per avançar en la igualtat de drets i oportunitats, l'educació és una peça clau. Ens ho demana al carrer i és l'única manera d'evitar que tinguem que lamentar més endavant situacions greus. Hem optat també per fer propostes, com la que vam explicar l'altre dia, de fer crochet i adornar arbres, que per cert està tenint un resultat magnífic, en un context que no és el de la xerrada sobre la violència, sinó que utilitzes unes altres eines que a les persones els diuen més clar quins són els valors que tenim en xoc en aquest tema de la igualtat. Cal en els xiquets i les xiquetes també fomentar un esperit crític davant de creences i comportaments sexistes en els que ells també i elles també estan envoltats perquè estan molt consolidats. Tots els dies les xiquetes fan front a la discriminació i a moltes formes de violència pel simple fet de ser xiquetes i per això el Dia Internacional de la Xiqueta centra l'atenció en la necessitat d'abordar quins són els desafiaments que enfronten a les xiquetes i promoure l'empoderament i el compliment efectiu dels drets humans.